Molt bona nit. 560.000 euros és el que s'ha invertit els últims mesos per evitar els problemes d'inundacions a la zona del passeig de Benarrai d'Ontinyent. Una obra molt necessària pels veïns. Al mes d'octubre s'executaran els treballs pendents. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa als nostres titulars. L'alcalde d'Ontinyent explica al veïnat les obres antiinundacions executades al passeig de Benarrai. Amb un pressupost de més de 290.000 euros, un total de 9 empreses opten a la intervenció arqueològica en Santa Clara per avançar en la construcció del Centre Raimon d'Activitats Culturals de Xàtiva. L'Alcúdia de Crespins acull la tradicional nit de cassoles amb la participació de 700 persones. L'Olleria viu una emocionant ambaixada cristiana amb gran èxit de participació ciutadana. El coreògraf Marcos Morau, la cantant de Fado Mara Pedro i l'actor Joel Joan, protagonistes de la programació cultural de tardor a Ontinyent. València acull del 13 al 18 de setembre la fase de grups de la Davis Cup, que enfronta els equips d'Espanya, Sèrbia, Canadà i Corea. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha explicat als veïns de la zona del passeig de Benarrai les obres realitzades amb l'objectiu d'evitar els problemes d'inundacions. Entre altres, s'ha creat una xarxa de col·lectors per reconduir l'excés d'aigua. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha explicat al veïnat de l'entorn del passeig de Benarrai les obres antiinundacions executades els darrers mesos en aquesta zona, on es registraven problemes d'inundacions als baixos i cotxeres en episodis de fortes pluges. Era una obra, com sabeu, molt important, tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista de treballs. En aquest sentit, és una obra que s'ha realitzat en 8 mesos aproximadament i en la que l'objectiu principal sempre ha sigut la canalització de les aigües. El col·lector en si tenia capacitat d'absorció, però no d'eixa quantitat d'aigua que arribava de col quan hi havia una dana. El primer edil, que acudia acompanyat dels regidors de territori Joan Sánchez, Parcs i Jardins, Sayo Gandia i la tècnica municipal Alicia Castells, donava detalls sobre una actuació on s'ha invertit 565.000 euros, majoritàriament procedents d'una subvenció tramitada amb la Diputació de València i que permetrà millorar la captació d'aigües amb una zona capaç d'acumular l'excés d'aigua i la creació d'una xarxa de col·lectors per a reconduir-les. A més, s'ha aprofitat per habilitar una zona verda d'esplai inundable de 2.500 metres quadrats, amb jocs infantils, rocòdroms, banquets i nous elements d'enllumenat. Això queda estèticament bonic, però sobretot és la funció que busquem, que és conforme ha dit el senyor alcalde, que evite els drames que hem tingut en les últimes danes, que ha sigut que tota l'aigua de tota la serra que ha vingut d'ací pues, venia a morir a aquesta zona i acabava filtrant els edificis i ocasionava molts de danys i moltes preocupacions i per lo que ens han explicat, ens han desenvolupat en projectes i ens han reunit moltes vegades, pues, pareix ser que pot funcionar, esperem no comprovar-ho, però en el cas que vingui alguna altra dana o alguna trompa d'aigua, pues, que vas absorbint l'aigua i que poquet a poquet pues, que evite que tinguem ningú més sinistres i més mals. Des del veïnat pues, valorem que això era una obra molt necessària pues, per tot el problema que tenim i nosaltres veiem que s'ha quedat molt bé, però esperem no gastar-la si és possible i si no, pues, ahí està. L'alcalde avançava que al mes d'octubre s'executaran els treballs pendents als elements de jardineria i arbrat que no es podien plantar durant l'estiu per les condicions climàtiques. Xàtiva avança en la construcció del CRAC, el Centre Raimon d'Activitats Culturals, amb una nova convocatòria. Parlem dels treballs d'intervenció arqueològica on opten 9 empreses. El pressupost ascendeix a 292.000 euros.
El projecte d'execució del Centre Raimon d'Activitats Culturals continua avançant després de l'obertura d'ofertes del contracte d'obres per a la intervenció arqueològica en el Reial Monestir de Santa Clara, on s'ubicarà el futur centre cultural. Un total de 9 empreses s'han presentat al concurs, que compta amb un pressupost base de licitació de 291.680 euros. La intervenció arqueològica prevista comprèn tant l'excavació en el subsol, en el llunat del pati i l'interior dels edificis, com l'estudi arqueològic de l'arquitectura localitzat en dues zones concretes de la Galeria S.A. i del dormitori. La rehabilitació de Santa Clara i la seva transformació en el Centre Raimon d'Activitats Culturals van a ser un dels projectes més importants que afrontem en els pròxims anys a la nostra ciutat. Suposarà la recuperació d'una part fonamental del nostre patrimoni i la seva posada en valor amb un projecte cultural del màxim nivell. Com sabeu, compta amb una inversió que està pròxima als 9 milions d'euros. En breu van a començar les excavacions arqueològiques que van ajudar-nos a finalitzar el projecte i sobretot a començar amb la seva licitació per tal de fer realitat el mateix el més prompte possible. La redacció de projectes d'arquitectura per al disseny del CRAC es va adjudicar en febrer i aquests treballs previs d'arqueologia es realitzaran atesa la necessitat d'obtenir dades sobre l'edifici per a millorar la redacció del projecte d'intervenció per a la construcció del centre cultural. Per segon any, Salva Caballero s'ha imposat el concurs de cassoles que l'Alcúdia de Crespins celebra dins les seues festes majors. Fou el dimecres per la nit quan 700 persones envaïren la plaça Generalitat per participar en aquesta tradicional cita gastronòmica. Dins dels múltiples actes que conformen el programa de les festes majors de l'Alcúdia de Crespins, cal destacar el concurs d'arròs al forn celebrat el dimecres 7 de setembre, on es presentaren un total de 56 cassoles i on van eixir al carrer a sopar al voltant de 700 persones. I és que a la comarca de la Costera, l'arròs al forn és un dels plats estrella de la seva gastronomia, un arròs que sempre es cuina en cassola de fang. A les 10 de la nit, la plaça Generalitat oferia aquest magnífic aspecte on centenars de veïns, però també visitants i convidats, es disposaren al voltant de les taules per gaudir, divertir-se, brindar i degustar aquest plat tan contundent i exquisit. I si a més s'aconseguia algun premi, doncs encara millor. Per tal motiu, el jurat va haver de provar cadascuna de les cassoles. Este any és el primer any que vinc, pues perquè com eren molts, van decidir fer dos així un poc més diferents. En que res, una té morro i l'altra no té morro. I res, també per provar les mans de diferents cuiners i comparar, a veure. Estem el tradicional sopar de cassoles, de festes. Des del primer any que han vingut, no han fallat mai. A més, som els actuals campions i els favorits. Som arribats a batir, mai millor dit. I la predicció es va complir i, novament, per segon any, el primer premi fou per a Salva Caballero i per a aquesta cassola, que veient les poques restes que han quedat, estaria deliciosa. Com a premi, aquest pernil que va desencadenar l'alegria entre els membres de la taula guanyadora. Jo no va pel primer premi, l'última va ser el 2019 i ja està. Per recancelar, el nap, els cigrons, el caldo, però el secret ja no puc dir. I bueno, que anem a fer ara en el pernil este? Bé, pues a repartir-lo, a celebrar-lo. En segona posició quedaria Laura López i la tercera millor cassola fou la de Lorena Sánchez. Les festes de moros i cristians de l'Olleria es fundaren el 1954 i 9 anys després s'incorporaren a la programació de les festes patronals. D'elles, l'acte més espectacular és l'entrada, però l'emoció sempre està a flor de pell en el moment de les ambaixades. I
El dilluns 5 de setembre al matí els moros van aconseguir fer-se amb el castell, però de vesprada va ser el moment de que tornara a mans dels cristians en la seva ambaixada. Aquesta era l'última jornada de la trilogia festera, en la que s'inclouen actes religiosos, però els moros i cristians són els autèntics protagonistes de la festa. Entre balls, càntics i moltíssima alegria, totes les filades anaven arribant al castell, acompanyant el seu respectiu capità. Al castell els esperava la batalla pel mateix i també un nombrós públic que no va voler perdre-la. El primer en aplegar va ser l'ambaixador moro, Toni Micó, acompanyat per la capitana Glòria Garrido. Fins al moment són els amos de l'olleria i com a mostra del seu poder van plantar les banderes mores al damunt del castell. Mentre els cristians avancen pels carrers del poble anunciant amb música que ja estan ben a prop del castell que volen tornar a posseir. I arriba l'ambaixador cristià Juan V. Álvarez damunt del seu vaixell pirata disposat a la batalla. En les entranyes i fan ganes de plorar quan es pensa que este poble s'encontra encara ocupat per tots els sarraïns que creuen en el Corà. Preparats per a la guerra, devem abans parlamentar per si els moros s'avingueren a rendir-se per tractat. És difícil aconseguir-ho, però tenim que intentar. El nostre Senyor Jesucrist i la nostra Senyora Santa Maria es beneixen el nostre propòsit. Hi ha que pensar que els cristians jugaran les seues cartes i que més prompte o més tard canalitzaran les aigües. Ha arribat aquest moment de corregir tantes faltes i el rei en Jaume s'encontra predispost a reparar-les, a conquistar els castells, a les bones o a les males, i a que fan el pertinent batallatge. Confieu en aconseguir els propòsits d'aquesta idea, demostreu molt poc ser d'ell, perquè els moros de València són més forts i decidits de tot el que s'aparenta segons les últimes pèrdues. I que en la vall d'Albaida han florit alguns rebrots d'aquestes herbes tan roïns com és la sublevació, i es demostra per exemple en este poble i els pobladors. Això són calúmnies vells que no podem tolerar i trenquem el compromís de parlar i de raonar si no per aquest camí. Us trataríem bé, respectant vides i tasses, llengua i religió, les lleis de la jama i les costums, i que vos personalment rebríeu un premi i noves propietats menys, estaríeu predispostos a rendir-nos el castell a nosaltres els cristians que venim en nom del rei? Vamos! Els ollerians varen seguir tota l'ambaixada ben atents a la conversa dels dos bàndols, que commemorava les batalles que es van lliurar a la Reconquesta al segle XIII i que a poc a poc anava pujant de to. No sigueu tan fanfarró, que en el camp de la batalla es veurem les cares tots i allí podrà demostrar-se qui té més força i valor. Cristians tots, a conquistar el que poden! Ha sigut un dia superesperat i no ens han defraudat, perquè gràcies a Toni, l'ambaixador moro, i a Juan V, l'ambaixador cristià, ens han fet dos ambaixades, tant la moro com la cristiana, espectacular. Ens han deixat la pell de gallina, s'han emocionat tant que la veritat ens hem clavat en l'edat mitjana, en el 1200 i pico, i hem pogut reviure
aquest fet històric que va passar en les Terres Valencianes. Les ambaixades, tant la del matí com la de la vesprada en l'Olleria, són ja tradició que els festers invadisquen la plaça. Haureu pogut comprovar que la plaça es queda menuda, ens falta lloc, i és perquè el fester de a peu està implicat en els seus càrrecs. La veritat és que ser ambaixador, ser capità en el recolzament dels festers i festeres de l'Olleria, pense que és una satisfacció i sobretot un orgull molt gran. La festivitat de Moros i Cristians de l'Olleria va ser declarada bé d'interès turístic en 1985 i, llevat dels 2 anys de pandèmia, s'ha vingut celebrant anualment amb la mateixa il·lusió amb la que s'ha recuperat la festa aquest 2022. Les festes espectaculars, magnífiques, jo penso que han superat totes les expectatives que teníem marcats. La gent, el poble està molt content, els festers també. Hem tingut una magnífica entrada, unes dianes espectaculars amb una participació tremenda. Es nota que el fester, el veí, la veïna, la festera, tots teníem moltíssimes ganes de nou d'estar en el carrer. L'Olleria ha estat en el carrer en els seus festers, hem portat la festa a peu de carrer i la veritat jo crec que ha eixit tot absolutament redó. No ha hagut ningú incident, tot ha sigut confraternitat, germanor, implicació de tots els estaments de festers, festeres, tant de la festa de Moros i Cristians com per la part patronal. En fi, tots són paraules d'orgull perquè la veritat com a regidor de festes és una satisfacció poder veure com la gent ha pogut disfrutar d'aquests 3 dies meravellosos. Les festes tan esperades han eixit de categoria sense ninguna incidència. Hem viscut una festa on la gent ha participat en tots els actes, han sigut uns actes multitudinaris, la gent s'ha comportat molt bé, conforme estava previst, i bé, ha respost, la gent s'ha volcat, ha eixit als carrers, ha vingut molta gent forastera, ha disfrutat de les nostres festes, com tots els anys, i bueno, esperem que a partir d'ara no tinguem que parar i seguir en la nostra festa. Una festa que tornarà a viure's i a sentir-se l'any que ve. Variada i de molta qualitat és la programació cultural que Ontinyent acull per aquesta tardor. La composen 12 espectacles per a tots els gustos i edats. De noms destacats trobem el coreògraf Marcos Morau, a la cantant portuguesa de Fado Mara Pedro i a l'actor Joel Joan. El coreògraf ontinyentí Marcos Morau, la jove cantant de Fado, Mara Pedro, i l'actor de teatre, cinema i televisió, Joel Joan, són alguns dels artistes que posaran en escena espectacles aquesta tardor a Ontinyent i que faran del teatre Txegaray i la Sala Gomis un punt d'atracció i referent cultural comarcal. Doncs avui presentem la programació per als mesos de setembre i desembre a la ciutat d'Ontinyent. Donem continuïtat a les senyes d'identitat de la Regidoria de Cultura en el govern d'Ontinyent, que és el d'aconseguir una programació estable i de qualitat. El primer semestre vam estar molt satisfets del resultat obtingut amb més de 3.500 espectadors en els 14 espectacles que vam fer i ara en presentem 12 més per a aquests mesos, on arribem a tots els públics i a tots els gustos, combinant el teatre, la música, els espectacles per a públic familiar, la dansa. La programació comença aquest mateix diumenge, dia 11, amb l'espectacle familiar Pinocho. Dissabte 24 arribarà un dels plats forts, l'actuació de la portuguesa Mara Pedro. És per primera volta a Ontinyent tenim la possibilitat de gaudir d'un estil de música molt conegut a Portugal com és el Fado i de fet Mara està considerada com la princesa del Fado. Així que vindrà acompanyada de 3 músics portuguesos i ens farà un concert així al Teatre Txegaray. Divendres 7 d'octubre arribarà el cantautor valencià Jonathan Penalba i la setmana següent es comptarà amb 2 espectacles dins la Mostra Internacional de Titelles, Prometeu per a públic infantil i La reina de l'Arga per a l'adult, amb Estefania de Pazacín premiada en guanya millor interpretació als Premis FETEN. Diumenge 7 d'octubre visitarà Ontinyent el conegut actor Joel Joan, guanyador en 2 ocasions del Premi Ondas, qui posarà en escena al Teatre Txegaray la producció El Gran Comediant.
Divendres 28 hi haurà un concert al voltant de la figura del músic Melchior Comis. Diumenge 6 de novembre arribarà altre espectacle premiat als Feten i als Max, Sabates Noves. Diumenge, dia 13, els actors Alfred Picó, Bruno Tamarit i Lucía Poveda representaran la comèdia Els Villalonga de l'Horta Teatre. I divendres 25 serà el torn d'un dels espectacles de la gira Escalante, El xiquet que volia una falda escocesa, que s'oferirà al públic escolar. Ja en desembre serà el retorn a Ontinyent del coreògraf local Marcos Morau i la seva companyia La Veronal. L'oportunitat de tornar a gaudir a Ontinyent de la companyia de dansa La Veronal, que va estar el 2017 a la ciutat d'Ontinyent amb la representació de Los Pájaros Muertos, que va ser un èxit rotund, i teníem molta il·lusió en que La Veronal tornara a Ontinyent, i després d'actuar en ciutats de França, Alemanya, Bèlgica, també estaran per Catalunya, arribaran a Ontinyent en desembre i hi hauran dues sessions, el dissabte 10 i diumenge 11, on podrem tornar a gaudir de, en aquest cas és un espectacle que s'anomena Sonoma, amb nou ballarines i amb una posada en escena impressionant. Així que tornarem a gaudir de les coreografies del nostre coreògraf més internacional, Marcos Morau, que va obtindre el Premi Nacional de Dansa el 2013. Així que estem molt contents de poder tornar a gaudir de, com dic, de La Veronal a Ontinyent. Com veiem, una variada i completa programació cultural l'espera a Ontinyent fins a finals d'any. Alcaraz és el gran reclam per gaudir de la Copa d'Eivissa-València, i és que la Fonteta de Sant Lluís acull la fase de grups. Del 13 al 18 de setembre, Espanya tindrà com a rivals a Sèrbia, Canadà i Corea del Sud. El Palau de la Generalitat acollia ahir dijous la presentació oficial de la fase de grups de la Copa Davis en València, i ho feia amb la presència de representants de totes les institucions públiques valencianes, a més de membres de l'empresa Cronos que organitza el torneig, amb David Ferrer al front i amb el trofeu de l'Ensaladera com protagonista. Un esdeveniment que tindrà l'estrella espanyola Carlos Alcaraz com principal reclam i que tots voldran veure després de vèncer en un agònic partit de més de 5 hores a l'italià Yannick Sinner per accedir per primera vegada en la seva carrera a les semifinals d'un gran slam. És una alegria que, además, vuelva a la Davis a València i vuelva també de la mano de David Ferrer, que fue precisamente quien culminó de una manera extraordinaria la última estada del último momento de la Davis en la convocatoria anterior que estuvo en Valencia, ¿no? Es verdad que el tenis es apasionante. Hoy esta madrugada estábamos todos viendo a Alcaraz y era igual que fuera a Nueva York que fuera a Sydney. Pero si es aquí, tiene un plus. Y además también es un plus que sea por equipos y representando al país. I així València es converteix en seu fixa de la fase de grups fins al 2027, gràcies a la gran afició tenística i l'alt nivell competitiu existents a la comunitat, que compta amb 180 clubs, 900 pistes i amb més de 8.600 esportistes vinculats a la federació. Hace muy pocos meses se tuvo la oportunidad de decidir y rápidamente dijimos que adelante, adelante, porque la experiencia había sido positiva, porque la comunidad valenciana es una tierra que ama el tenis, somos de las federaciones que más personas tienen vinculadas y que más personas practican el tenis, y por tanto era ya una cuestión que tiene que ver con la propia idiosincrasia de nuestra comunidad. Pero también porque efectivamente gracias al tenis se abre una ventana de oportunidad para explicitar qué es esta tierra. Esta es una tierra de oportunidades, una tierra amable para la inversión, amable para la visita, hospitalaria con nuestros visitantes y, sobre todo, siempre abierta, abierta y comprometida con los mejores valores que representa el tenis, que es la constancia, el coraje, el esfuerzo y siempre el respeto.
L'equip espanyol, capitanejat per Sergi Bruguera, es mesurarà al grup B a Sèrbia, Canadà i Corea del Sud en busca d'una de les dues places que donaran accés a les eliminatòries de la fase final. Espanya debutarà contra Sèrbia el dimecres 14 de setembre. Disputarà la segona eliminatòria contra Canadà el divendres 16 i tancaran la fase de grups el diumenge 18 front a Corea del Sud, sempre amb inici a les 16 hores en la Fonteta i en pista dura sota sostre. Demà jornada prou agradable amb núvols de matí que es dissiparan a poquetes hores. Xàtiva registrarà 22 de mínima i 35 de màxima, Ontinyent 20 i 34 i Énguera 21 i 32 graus. Més assolellada encara serà la jornada a les comarques costaneres, de temperatures 24 i 29 per a Gandia i 22 i 33 graus per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, aquesta és la immensa lluna que al caure la vesprada va captar ahir Josep Gandia des de Fontanars. I aquesta és la bonica albada que s'ha contemplat aquest matí des de la platja de Daimús, obra de Patricio Sanz. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per a continuar informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem el proper dilluns. Que passen un bon cap de setmana.